Tots els moments d'escola són moments educatius. Allà on conviuen els infants és una oportunitat per educar-los i per acompanyar-los en el seu procés d'aprenentatge. Les aules estan pensades per fomentar l'autonomia, la creativitat, la presa de decisions i són unes aules que presenten materials molt diversos que ens permeten tirar endavant el nostre projecte. Aconseguir que els nens i nenes facin connexions entre el que aprenen aquí a escola i el que viuen en el seu entorn més proper és un objectiu claríssim dins del nostre projecte educatiu. És per això que tots els projectes que fem van vinculats a alguna activitat cultural o alguna sortida fora de l'escola o algun taller a dins de les nostres aules, convidar les famílies, anar a museus, participar d'activitats que es fomenten a la ciutat. Doncs són recursos que tenim per ampliar la mirada i per anar fent aquestes connexions entre els diferents aprenentatges. Aquestes activitats fora de l'entorn d'escola ens permet que els infants aprenguin a relacionar-se entre ells de manera diferent i aprenguin a respectar i a tenir actituds de cura vers el seu entorn més proper. A l'escola tenim una persona que és la nutricionista d'escola que ens ajuda a elaborar els menús. Tenim cuina pròpia, això ens permet adaptar-nos a les diferents necessitats de cada infant i són els mestres, tutors i tutores que acompanyen els nens i nenes amb l'ajuda de l'equip de monitors a adquirir uns bons hàbits alimentaris, anar aprenent a tastar aliments nous i tenir una dieta equilibrada també forma part de l'educació dels infants. Els nens i nenes més petits de l'escola tenen un temps de descans al dormitori per poder anar a fer la migdiada. A l'equip de monitors i la seva tutora o el seu tutor els acompanya en aquest moment i així encarar la tarda amb tota l'energia. Els patis són un entorn imprescindible i importantíssims en l'àmbit escolar. És un espai on es generen tot tipus de relacions i on es propicien tot tipus de joc, des del joc més simbòlic, el joc més motriu, el joc d'exploració, el descans, la conversa i tot un seguit de dinàmiques que es poden crear. La responsabilitat per part dels mestres és enriquir els materials que s'hi presenten i ajudar que aquestes dinàmiques siguin el màxim de positives possible.